bona tarda. Ara mateix, a aquestes alçades de temporada, cal destacar la bona trajectòria que estan tenint quatre equips de la ciutat en els seus respectius campionats. Ens referim al Centre d'Esport L'Hospitalet, que comanda la Lliga amb certa autoritat i que tot sembla indicar que ens regalarà moltes alegries d'aquí fins al final. Alegries també ens està deixant darrerament el Club Bàsquet L'Hospitalet. Aquest mateix cap de setmana, gran victòria contra el líder, que suposa un pas de gegant en l'objectiu de la salvació. No ens podem oblidar tampoc de l'equip masculí de waterpolo, que aquest any sembla que sí serà el del retorn a la Primera Nacional. Només cal mirar la gran temporada dels de Vicent Sousa. I, per últim, una de les grans sensacions del moment, el Bellesport, que després de viure una jornada màgica el passat dimecres davant del Barça als vuitens de la Copa del Rei, ha tornat al camí de la victòria tot buscant l'ascens a la Segona Nacional. Així que ja ho veieu, quatre equips de la ciutat que, si res es torça, acabarà la temporada de la millor manera, assolint objectius. L'Hospi comença la segona volta de la Lliga sumant els 3 punts i consolidant-se com el líder en solitari de la tercera divisió. Partit plàcid davant del Vilassar de Mar, que acaba amb un contundent 3-0. Canario, Miquel Ripoll i Salinas van ser els autors dels gols riberencs. Victòria de prestigi del Torrons Vicenç Club Bàsquet L'Hospitalet davant del líder de l'Alep Plata, el Bàsquet Girona. El conjunt de José Manuel Olla signa un partit completíssim i ja acumula 3 triomfs consecutius. A manca de 4 jornades per acabar la primera fase, l'equip té a tocar assegurar-se la permanència. Un altre que es carrega al líder de la Lliga és el Bellesport. Dissabte va escombrar de la pista el Mataró, el qui va guanyar per 6-1. Una victòria que serveix per tancar una setmana històrica després de l'enfrontament davant del Barça dimecres passat, corresponent a la Copa del Rei. Un equip amb confiança i amb molta gana de victòria. Així es va mostrar ahir diumenge al Centre d'Esport L'Hospitalet davant del Vilassar de Mar, el qui va escombrar, literalment, del terreny de joc. En aquest inici del 2020, els registres són més que notables, 7 gols a favor i 2 en contra, amb un balanç de 9 punts sumats de 9 possibles. Números que, sens dubte, conviden a l'optimisme i a creure que el títol de Lliga és possible. Ferran Alcácer, bona tarda, què tal? Bona tarda, Sergi. Doncs millor impossible, com sí. La pel·lícula de Jack Nicholson. Per tant, gaudint d'aquest equip que setmana rere setmana manté el nivell o fins i tot el puja una miqueta, sentencia o domina tot a l'encontre, jo crec que sap prema l'accelerador o el fre o juga amb les marxes del partit segons els interessos. Ahir se li va posar molt de cara amb el gol de penal de Canario i l'expulsió i després la segona expulsió. Per tant, jo crec que l'equip va economitzar també una mica l'energia per tot el que vindrà més endavant, però va sentenciar el partit, que era una cosa que també li demanaven, no? A vegades ho dèiem, no? que l'Hospi juga una mica amb l'ai al cor, perquè allò de que fa els partits tan oberts i tan interessants, doncs ahir va ser qüestió de finiquitar-ho per la via ràpida i cap a casa. Doncs sí, bona energia i bon feeling, com dius. I ara passem a veure els resultats que s'han donat en aquesta primera jornada de la segona volta de la Lliga. L'Igualada segueix resistint a la part baixa de la Lliga, superant el Sant Feliuenc per la mínima. Manresa i Figueres signen un empat a 2 molt vistós. L'Europa confirma el seu bon estat de forma, superant a casa el Vilafranca. El Sant Andreu remonta el gol inicial del Granollers i s'acaben duent els 3 punts. Sant Cristòbal i Cerdanyola es reparteixen els punts. La Pobla de Mafumet guanya per 2-0 a l'Horta. El Terrassa no passa de l'empat a 0 a la seva visita a Banyoles. I el Peralada venç els Sants en el darrer minut de partit. L'Hospi amplia el seu avantatge com a líder respecte al segon classificat, el Terrassa, el qui ja li treu 4 punts. En zona de play-off d'ascens es troben Sant Andreu i Europa, tots dos a 5 punts de distància dels riberencs. En cinquè lloc puja la Pobla de Mafumet i en sisè lloc es situa ara el Granollers, que acumula 3 derrotes consecutives. A la part baixa de la classificació, els Sants, l'Igualada i el Sant Cristòbal mantenen un frec a frec del voltatge per evitar el descens. Tots tres conjunts tenen ara 18 punts sumats. Això, Ferran, partit plàcid, pràcticament de bany i massatge. Home, no diria tant, perquè el Vilassar sí que és cert que ha completat una primera volta molt interessant, molt bona,
i en els darrers partits ha afluixat una mica el nivell, però bé, l'Ospi sap que ha de sortir molt intens. Aquí veiem la, gairebé de les primeres jugades del partit, l'errada en defensa, fruit de la pressió extenuant de Miquel Ripoll, que sempre en el meu equip, un davanter així, alguns diran que no té pólvora suficient, i Canario transforma el penal amb molta sang freda. M'ha recordat a Rodri, el central de, sí, de, ex-central de l'Ospi, que també llançava els penals amb una parsimònia que feia fins i tot una mica de fredor, eh? La carrereta aquesta del trote cochinero, i enganya, bueno, no enganya el porter, però l'ajusta tant al pal que és impossible que hi arribi. I el que dèiem, a l'Ospi, jo crec que ha pres el guió de que els partits contra abans se sentin-se millor, no deixar-los el que pugui passar. Sí que és cert que de cara a porta no va estar del tot encertat en aquests minuts de la primera meitat, va acumular ocasions per acabar de rematar el partit bé, molt abans, i de nou, doncs, Miquel Ripoll, que provoca un altre penal i deixa el Vilassar amb 9 homes, i això ja va acabar de matar el partit, perquè amb 2 homes menys, i si hagués transformat el penal en aquest cas, ja hagués matat el partit, però també el llença, jo crec que molt bé, l'ajusta massa, perquè va al pal, però bé, l'Ospi no es va rendir, no, o no va afectar al cop de fallar un penal, i aquesta jugada és espectacular. Sí, sí, sí. Jo crec que si hagués sigut gol, hauria estat un dels gols de la temporada, com va rifant jugadors del Vilassar, i l'acció continua, eh? Al final, probablement aquí hi hagués un nou penal, no s'aprecia a les imatges, però la qüestió és que l'Ospi ho té molt clar, ritme molt intens, molta pressió, buscar jugar amb molts recursos, ja sigui pel carril del mig, a través de Canario o Cristian Gómez, o Salinas en aquest cas, o també explotant molt bé les bandes amb Ton Ripoll, que està fent una temporada espectacular, i amb un Moja, que veurem al segon temps, que ja definitivament, no? Si cada setmana ens anàvem a la gran de que, ostres, Moja ha fet una assistència molt bona, Moja entra dins de ritme del partit, Moja ja està oferint molt més del que oferia a l'inici de temporada, doncs bé, ara ja ho ha consolidat, o sigui, ara ja tenim un jugador de molt bon nivell per fer més mal encara des de l'altra banda. Si Ton Ripoll ho fa per la dreta, doncs Moja per l'esquerra, i això acaba de transformar l'equip en un estilet molt interessant, perquè tens recursos, ja dic, per el carril del mig, segona línia, segones arribades, i també arribada en profunditat amb els extrems o amb els laterals. Centrada perfecta de Moja i rematada molt i molt bona de Miquel Ripoll, que es mereixia el gol, provocar dos penals, llàstima que va fallar el seu, però va poder marcar el seu golet i així marxar del tot satisfet cap a casa. L'ataca de fallar el penal s'esborra. Amb la feina feta. I bé, doncs ja era finalment acabar de sentenciar el partit amb el 3-0, amb el gol de Salinas, que jo crec que amb l'arribada del nou fitxatge del nou davanter, això ho parlàvem fora de càmera abans de començar el programa, si això el podia afectar o no. Jo crec que no, que Salinas ha demostrat al llarg de la temporada, per la seva personalitat, que aquest tipus de reptes l'esperonen, no? Sempre ho diem a les retransmissions del partit, que quan li treu una targeta a Salinas que no toca, o quan falla una ocasió, o quan el central o defensa de Torli fa una punta de peu una mica desmesurada, reviscola, es cabreja i agafa ritme i acaba marcant. Doncs aquesta serà una nova situació més per Salinas, jo crec, per acabar d'esperonar-lo si li feia falta, però bé, al final és competència sana, i sobretot ja pensant en els play-offs, perquè queda molta lliga, però tots els reforços seran benvinguts si sumem per l'objectiu, que és pujar a segona B. Per tant, bona notícia al partit, que l'equip estigui plenament consolidat, que mantingui el nivell, perquè veiem que els rivals es van deixant punts, perquè el Terrassa ja amb 38, el Sant Andreu amb 37, l'Europa amb 37, això vol dir que setmana a setmana hi ha un equip que falla, hi ha un equip que punxa, i la virtut de l'Ospi és saber mantindre, agafar coixí, perquè entenc, dins de la condició humana, que l'Ospi també tindrà el seu partit més fluix, o que tindrà un rival que li trobi les pessigolles i li pugui arrencar punts. Per tant, això, no? Anar fent calaix, anar estolviant, per quan vinguin les etapes, els moments una mica més complicats, tindrà un matalàs. Doncs sí, un bon coixí de punts, com dius. Ara anem a escoltar la satisfacció de l'entrenador Jonathan Risueño i també de Ton Ripoll. Tot just acaba el partit. Y nosotros, pues, si hubiéramos metido el penalti del 2-0, yo creo que el partido ya se habría acabado. Y luego han habido ahí una serie de ocasiones en la primera parte que no hemos estado finos para materializarlas. Y te vas al descanso con 1-0 y te vas al descanso con esa sensación de que tienes que jugar un partido donde tienes que estar muy concentrado. Estamos muy contentos por el esfuerzo de todos los jugadores, porque no dan un balón por perdido,
porque hemos dejado otra vez la portería a cero, porque hemos vuelto a meter 3 goles y creo que estamos ya ahí entre los 3-4 equipos menos goleados de la categoría. El equipo que más veces ha dejado la portería a cero de todo el campeonato. Al final de la primera part ens hem relaxat una miqueta i a la mitja part el míster ens ha activat perquè necessitàvem una mica de reforç positiu. I a la segona part hem sortit a matar, a marcar el que no havíem marcat a la primera part i a solucionar el partit ràpid. Doncs ahir Ferran va debutar el penúltim fitxatge de l'OSPI en aquest, diguem-ne, mercat d'hivern, que va ser Javi Morales, central procedent del Prat. Bona actuació, poca feina també ahir, però bé. No, ja està bé, que un central els primers partits no tingui tanta feina per acabar d'adaptar-se, perquè al final un davanter pot tindre, s'ho pot fer ell sol, buscar-se la vida allà al davant i tot i no trobar la sintonia amb els companys, sempre pot enganxar una bola i una jugada individual la pot determinar. Però un central sí que no pot ser que el seu partener sigui l'estranya pareja, tot el contrari. S'han d'entendre amb mirades, amb complicitats, amb conèixer si un és més ràpid a l'esprint o l'altre per fer les cobertures, s'han d'entendre molt i molt bé. Han de ser un matrimoni ben avingut i, per tant, aquest tipus de partits afavoreixen que arribi aquesta entesa, que arribi aquest enteniment sense posar-lo en dificultats. Repeteixo, quan acabes d'arribar o un central, quan surt d'una lesió, ho estem veient amb un Titi, amb el Barça, que les està veient quadrades. Doncs que agafi confiança, que agafi ritme, que agafi les mesures i les distàncies amb els seus companys, que no passi por, que no passi cap tipus de problema, perquè ja aniran venint i més val que t'agafi ja preparat per a aquestes eventualitats que li vindran. I l'altre gran fitxatge, perquè s'ha de dir així, gran fitxatge, que va anunciar el club el divendres passat, és el del davanter golejador Antonio López, que bé s'ha dit per la Cultural Leonesa. Més pólvora, més artilleria pel davant, és un tros de davanter. I és veritat, abans parlàvem, ostres, molta més competència per Salinas, però també és veritat que qui ho tindrà més difícil ara és el propi Jonathan Risoño, perquè si mires els jugadors que té de vessant ofensiu, ho té complicat cada setmana per escollir els qui han de jugar. Espera, això a mi aquest tipus de dificultats també m'agradaria passar-les. Escollir entre el bo i el millor crec que és interessant. Per cert, li vam preguntar a Jonathan Risoño si arribaria algun fitxatge per Reis, ens va dir que no, però bueno, una mentida una mica piadosa. Suposo que ho estaria encara negociant quan li vam preguntar i no volia fer volar colom ni trencar algun tipus d'operació, però ja ens veiem a venir que algun reforç arribaria, i no perquè l'equip ho necessiti gaire, perquè ho està demostrant, però el que dèiem, la previsió de sumar punts i acumular també és extrapolable a tindre plantilla suficient perquè si en aquesta segona volta hi hagués alguna lesió, esperem que no, tindrà recanvis de garanties. I l'arribada d'aquest fitxatge ho és, perquè la temporada passada es va inflar a marcar gols. D'aquests jugadors que no, s'adaptarà al nivell de la tercera catalana, jo crec que un davanter, si juga en qualsevol categoria més o menys similar i marca molts gols, vol dir que em marcarà aquí. Per tant, molt bona notícia la seva arribada. I res, més competència, també per Miquel Ripoll. També. És que a qui treus? A Ripoll, que et provoca 2 penals, 2 expulsions, et marca un gol... Molt complicat. Treballa, treus a Salinas de l'11, que no surt a gol pel partit, però gaire bé. Per tant, bé, interessant les variants que podrà utilitzar Jonathan Risoño, que repeteixo, a mi, amb Tom per una banda i Moja per una altra, de veritat, amb el nivell amb el que està, i amb Cristian Gómez i Canario al centre, fins i tot jo podria marcar un gol. Bueno, això ja seria... Seria més complicat, eh? Sí, bastant més complicat. Que per cert que tant Javi Morales com Antonio López seran presentats demà dimarts a les 7 de la tarda a les instal·lacions del propi club. Doncs Ferran Alcácer, moltes gràcies per tot i ens veiem dilluns vinent per comentar el proper partit de l'OSPI, el Figueres Centre d'Esport l'Hospitalet. Doncs sí, un desplaçament difícil perquè el Figueres, tot i començar la temporada prou malament i està el 13è classificat amb 27 punts, sí que és cert que està demostrant que està un pèl millor que la temporada passada. Per tant, desplaçament a Figueres, que han complicat, veurem el resultat, esperem que podem explicar una nova victòria del Centre d'Esport l'Hospitalet. Esperem que sí, ens veiem el proper dilluns. Fins dilluns. Doncs el cap de setmana també ens ha deixat altres resultats de futbol, però en aquest cas a les categories territorials, uns marcadors que ara mateix repassem.
Comencem per l'apartat masculí i ens centrem a la segona catalana, on la Unificació en Bellvitge van sopegar a casa, davant del Vall d'Oreix. Tot seguit veurem imatges i ho analitzarem. Qui va acumular la tercera victòria consecutiva va ser el Can Buixeres. El conjunt de Fran García comença a veure llum al final del túnel i té la salvació matemàtica només 2 punts. A la tercera catalana, gran triomf del Gornal, que ja porta 11 jornades sense conèixer la derrota. Els de Miqui Rodríguez, a qui, per cert, tindrem entre nosaltres a l'espai de l'entrevista, ocupen places de play-off d'ascens. També a la tercera catalana, però el grup 11 derrota a casa del Pubilla Casas davant del tercer de la Lliga. Tot i el resultat, els de Javi i Santi Esteban es mantenen segons. Qui s'hi va guanyar va ser el Santa Eulàlia, amb un doplet de Ricky Pascual i un altre gol d'Aaron Serrano. També li van anar molt bé les coses al Campí, que va tornar a guanyar, practicant bon futbol i de pas situant-se en zona de permanència. A la quarta catalana, partit espectacular entre la Fundació Esportiva i el Campí B, que va caure a favor d'aquests últims. La Florida, de Juan Martínez, es va endur els 3 punts amb un gol al darrer minut de partit i es col·loca a 3 punts de l'ascens directe. A la Lliga Nacional Juvenil, bon partit i bon triomf de la Uni a casa davant del Mercantil. Ens traslladem a l'apartat femení. A la Lliga Preferent, el Pubilla Casas va guanyar domicili al Llerona i es manté a la zona tranquil·la de la classificació. I per últim, derrota del Centre d'Esport L'Hospitalet a la Primera Divisió Catalana davant del Martorell. I el que dèiem, la Unificació en Bellvitge va rebre ahir el Vall d'Oreix, un conjunt de la part alta de la Lliga. L'enfrontament va ser tan igualat com s'esperava. Al minut 12, Joel Paredes va obrir el marcador, un resultat que donava molta tranquil·litat a David Carnassa Chiri, que realment van disposar de més ocasions de gol que el seu rival per ampliar la distància de gols. Tot i així, als pocs minuts, els visitants van aconseguir empatar. Cal remarcar també que va ser un duel marcat pel fort vent que hi va bufar el municipal de la Feixa Llarga. Quan semblava que els dos equips es repartirien els punts, l'àrbitre va xiular un penal molt dubtós a favor del Vall d'Oreix, que va servir per posar el definitiu 1-2. Tot i aquest empat, la Uni tanca la primera volta de la Lliga en una magnífica quarta posició, a 3 punts de la promoció d'ascens i a només 5 de l'ascens directe a la Primera Catalana. Escoltem a algun dels protagonistes d'aquest enfrontament. Complicat perquè, bueno, ells fan un futbol molt directe. Nosaltres venim de 3 partits aquesta setmana, perquè es va suspendre per allò de la llum. Estem entrenant en un altre camp. Costa més preparar els partits si estàs en un altre camp. No tenim encara solució aquí i també 3 partits es nota. No? És una càrrega gran amb aquestes categories, però bueno, jo trobo que és molt injust haver perdut avui. Però això és futbol, és entrar la pilota o no entrar, i això ens ha perjudicat avui una altra vegada. Nos ha faltado, bueno, un poco más de paciencia con balón y bueno, con la línea del último partido. Con balón nos está faltando un poquito, pero bueno, hay que seguir. La liga es muy larga, acaba la primera vuelta hoy y bueno, estamos en una posición que a principio de temporada pues ya soñaríamos con estar en ella. L'entrevista d'avui la dedicarem a parlar de la Unió Esportiva Gornal, que sota les ordres de Miqui Rodríguez està protagonitzant una gran temporada, i no ho diem només per la segona posició que ostenta el grup 10 de la tercera catalana. També ens referim al gran futbol que practica l'equip, sobretot en la faceta ofensiva. Miqui Rodríguez, bona tarda, benvingut al programa. Bona tarda, Sergi. Doncs bé, ara parlarem del bon joc que practiqueu i la posició que també teniu a la Lliga, aquesta segona plaça. Però volia referir-me primer al darrer partit. Victòria, aquest cap de setmana, 2-3 al camp del Júpiter, doplet de Jordi Galindo, un tercer de Luigi. Anàveu 0-3 i al final no sé si va tocar patir una mica. Sí, moltíssim. Al final amb la fitxa del partit es queda amb el patiment, però a part de la realitat va ser un penal que vam parar el 93, amb un partit que estava controladíssim, on vam ser molt superiors la primera part sobretot, i vam poder marcar 5 o 6 gols, i bueno, pues, lo típic del futbol, no encertes allà a porteria. Ells van marcar un gol, al moment va marcar el segon, i als últims 20 minuts va tocar patir. Vam tenir una doble groga al Lluís quan quedava un quart d'hora, i bueno, pues, es va complicant tot, i el 93 ja passat va pitar un penal, molt dubtós, i bueno, vam tenir la sort que el Roger el va parar i vam salvar els 3 punts.
també potser això compensa això que em comentaves fa una estona, que les dues úniques derrotes que teniu aquest any van ser l'últim segon. Una cosa també compensa l'altra una mica, no? Sí, ha sigut la primera vegada que tenim una miqueta la sort de cara. Bueno, al final tenim un gran porter i en aquesta jugada va ser decisiu. Els dos partits que hem perdut, com comentes, van ser a darrers instants on ja no tens temps a reaccionar i bueno, doncs també va bé que alguna vegada la balança es decanti al teu cantó. Acaba la primera volta, després de la disputa de les 17 primeres jornades. Ara mateix esteu segons classificats a 5 punts de l'Ibèria, que és el líder. Això sí, amb els mateixos punts que l'Sporting Gavà i un més que el Sant Genís Penitents. No sé si a principi de temporada, si ens trobem, ja et dic, Miqui, quan acabi la primera volta estareu segons. No sé si ho havies somiat, t'ho imaginaves, heu lluitat per això? Sí, l'objectiu és del dia 1, vam dir, ja quan va acabar l'any passat, vam fer una gran temporada, jo crec, i vam posar els ciments del que havíem de continuar aquest any, per sort van renovar el 80% dels jugadors que teníem, i l'objectiu està molt clar, hem de lluitar per la primera o per la segona posició, al final d'any poder tenir premi. Fins a dia d'avui, el moment, la primera volta és molt bona i les sensacions que tenim són bones i la idea és continuar igual, ser ambiciosos i anar per la primera posició perquè crec que podem. De moment la cosa va força bé, ja porteu 11 jornades sense perdre, es diu ràpid, però són molts partits que l'equip mentalment està ficat, ja guanyo empati, però la cosa va bé. Sí, és molt complicat el tema de cada setmana anar guanyant i de cara a la segona volta per experiència d'altres anys cada vegada queda menys, la gent de dalt també se la juga, la gent de baix lluitant pel descens, qui està salvat i està tranquil perquè ja juga sense aquesta tensió de competir i al final tothom t'ho posa difícil, ja la tercera ja no és com la quarta i tothom competeix. Ets un tècnic que sempre parla clar, ets ambiciós. Ho dic perquè moltes vegades quan preguntem a entrenadors o presidents de club o jugadors, capitans, a principi de temporada, objectiu, bueno, partit a partit, la permanència, tu sempre en aquest aspecte has estat molt clar. Volem pujar, ho aconseguirem o no, però nosaltres juguem i lluitem per estar dalt. Això per tu és una cosa que no es negocia. No, això és una cosa evident. Jo ja tinc l'experiència d'aquesta és la cinquena temporada que entreno tercera catalana. Després de l'any passat, continuen dels 11 titulars, 7 estan nosaltres, i veiem la plantilla que vam confeccionar, ho teníem molt clar. Tenim coses clares, diners no tenim, per tant, poder oferir als jugadors el poder cobrar no podem, però la il·lusió de tenir-ho clar i des del primer dia tothom ho ha tingut clar i la idea des que vam començar el primer dia per temporada va ser aquesta. Quan ja reuníem els jugadors per intentar fitxar-los, un projecte ambiciós, un projecte on la gent tingui clara que l'objectiu ha de ser lluitar dalt i la plantilla és per això. O sigui, dir una cosa que no sigui això seria mentir. A partir d'aquí, doncs, bueno, tu has d'anar amb calma, amb cautela, has de saber que cada partit és complicat, vam patir dues derrotes en 6 jornades, potser no les havíem d'haver patit per com anaven els partits, i bueno, crec que hem madurat com a grup, una miqueta semblant a l'any passat. Sí que és cert que aquesta primera volta és molt més bona i hem fet més puntuació, més gols, hem millorat el tema defensiu i bueno, jo no puc enganyar un jugador o a la plantilla sapiguent del nivell que tenen i on crec que poden arribar. A partir d'aquí doncs, hi ha un grup de 6 equips on bueno, 4 no tindran premi i això és una realitat, ja jo ho vam patir l'any passat. I bueno, doncs qui es quedi a darrere no triomfarà. Per tant, hem d'anar per totes des del dia 1 i així ho estem fent. I és que l'any passat va anar d'un pèl, realment. No sé si l'experiència de l'any passat, que va ser la teva primera experiència en el Gornal, en treus alguna cosa per aprendre de cara al futur? Del que va fallar l'any passat per no assolir l'ascens, el que es pot aplicar aquest any? No sé quines diferències veus o en què s'ha de millorar. Jo cada vegada que porto un amateur o cada any que passa tinc més clar que la clau de l'èxit és un vestidor unit, és gent que vagi per un mateix objectiu i bueno, doncs vam començar l'any passat amb molts jugadors, també era la nostra primera temporada al club i veníem d'una temporada dolentíssima, la segona catalana, i la idea doncs, bueno, era fer un grup nou i bueno, doncs a vegades t'equivoques en jugadors que no han d'estar. Aquest any hem fet una plantilla més curta. Sí que és cert que han marxat dos jugadors que no, bueno, la forma de jugar o l'actitud que tenien no beneficiaven al grup
i ara tenim 19 jugadors, però tots tenen molt clar quin és l'objectiu, quina és la forma d'aconseguir-ho i el que necessitem. Llavors, com a tècnic, doncs, bueno, te n'adones que potser amb 5 jugadors menys, però realment els adequats en aquell moment i en aquesta temporada, han d'estar aquí. Potser serà una mica més curta la plantilla, però només repassant els noms des de davant, tothom, els 11 jugadors fan feina, cadascú amb les seves tasques, més defensives, més ofensives, però clar, és que repassem la plantilla i tenim noms com el Jordi Galindo, com el Lugi, com el Juan Vilchez, que encara dona molta guerra, l'Àlex Macanaz, mitja punta al Gironès. És molta artilleria per jugar al davant. Sí, i a principi d'any teníem el Ricky Pascual, que és un golejador de tota la vida d'aquestes categories. Bueno, quan ja comença, doncs sí, són jugadors que cada temporada que han jugat han fet 15-20 gols sempre, i bueno, es complementen molt bé. Al final, el que deies del Juan, per exemple, que ja porta jugant a... Tinc un jugador juvenil i sempre li diu, dice, yo jugaba cuando tú no habías nacido. És veritat. Que sempre riem molt. I és veritat, al final el Juan, a part de la lluita, el treball, té molt gol, és molt viu dins de l'àrea i és un tio que porta moltíssim al vestidor com a persona. El Jordi és rapidíssim a l'espai, el Luis i el Maca són jugadors molt, molt creatius, molt tècnics. El Gironès és un jugador de superior categoria. I bueno, ja pues, en una època de futbol que ja ho ha intentat i potser no han sortit les coses com ell voldria, però bueno, té un nivell brutal. Bueno, aquests són els de dalt, però és que el de darrere també, el Miguel ve de jugar a segona catalana molts anys, el David, el Cristian, que ha estat molt temps lesionat, el Mugi... Al final són jugadors de molt nivell i bueno, pues, és complementar tot, tenint clar pues, el que comentaven abans, que hem d'anar tots a una i treure-ho. El que no enganya mai, Miqui, són les xifres. L'any passat, 101 gols, que dius, ostres, són molts gols. Jo crec que vau ser, si no els que més, entre els tres primers que més gols vau marcar a la tercera catalana. Però és que aquest any, després de la disputa de les 17 jornades, porteu 63. La projecció parla de 126 gols. Més enllà d'analitzar aquesta barbaritat de xifres, aquesta barbaritat de gols marcats, també és veritat que no s'aconsegueixen tants gols si no jugues bé. Perquè es diu, és que el Gornal juga bé, i hi ha gent que diu, és que no m'ho crec, només mira les xifres i si no t'ho acabes de creure, vés un dia a veure jugar perquè sí. Us agrada jugar bé. Jo dic molt clar que tenim un camí per aconseguir la forma de jugar, tenim uns jugadors molt concrets i a part del treball i de l'esforç, que això és innegociable, no són jugadors d'un perfil molt físic, que potser podem guanyar un partit llançant pilotades llargues, llavors són jugadors molt creatius, són jugadors de jugar, sortim sempre amb el porter i bueno, doncs ja treballem de conèixer una miqueta els equips amb el que juguem, hi ha equips que t'apreten a dalt i dificulten una miqueta la forma de sortir, i bueno, doncs tenim preparades diferents coses i en funció del que ens trobem ho intentem. Jo sóc un entrenador que confia molt en el tema de tenir la pilota, d'atacar tenint la pilota, d'arribar amb molta gent, i bueno, com et comentava, doncs, crec que hem millorat també la parcel·la defensiva, el tema de les vigilàncies, d'estar més atents a que el rival no faci contres, i aconseguir també bueno, 23 gols per la forma de jugar que tenim, en una volta no són molts, i també som coneixedors que si ataquem en 7 o 8 persones assumim més riscos que un equip que defensa baix i està més tancadet. Aquells que diuen és que a categoria com tercera catalana és impossible jugar bé a futbol, tu estàs demostrant que no, que dona igual la categoria. Si un té les armes, la voluntat, no? I tàcticament ho vol plasmar, es pot fer. Tu has de partir amb un croquis inicial dels jugadors que tens, o així ho vam fer de l'any passat, del que renovaven, del que es quedava, i la teva idea. Nosaltres tenim un sistema base per jugar, que és 4-3-3, amb extrems oberts, amb laterals que arriben molt profuns, amb un punta que quan juga el Jordi de nou té molta mobilitat, o amb extrems que ataquen a dins, i era això. Al final, jo entrenar un equip que jugui a una cosa que no m'agrada, i si tinc el perfil dels jugadors, per exemple, que tindria ara, doncs, bueno, seria enganyar-se. Moltes vegades es fitxen entrenadors per equips que estan en zona complicada o... Bueno, has d'estar en un perfil d'equip que tu creguis en una idea, al final per poder transmetre-la al jugador. Si el jugador li ha de dir que s'ha de moure aquí o que ha d'estar obert aquí perquè li arribarà la pilota, si el jugador quan arriba la pilota va llarga a 30 metres,
no creure realment en el que fem. I això és una de les claus també del que fem. Ens agrada el que fem, entrenem el que fem i insistim moltíssim en el que fem. A partir d'aquí, doncs, bueno, tenir bons jugadors facilita les tasques. I ja per acabar, em volia més referir al Miqui Rodríguez, més personal, més entrenador, perquè amb el partit d'aquest cap de setmana al camp del Júpiter ja són 51 partits a la banqueta del Gornal. No sé si t'imaginaves quan vas arribar l'any passat que, bueno, continuaries també aquestes alçades. 51 partits, està molt bé la xifra, però la pregunta és clara. El Gornal, és clar que ha crescut en aquest any i mig des que estàs tu, però jo volia fer la pregunta ara a la inversa, és a dir, què li ha donat a Miqui Rodríguez al Gornal en aquest any i mig? Perquè suposo que també hauràs crescut no només com a persona, sinó també com a entrenador. Mira, doncs el Josep Ferrer, que em va trucar en el seu moment, quan jo estava a l'etapa de juvenil preferent a Santa Eulàlia, és una persona de molt de futbol i, bueno, des del dia 1 i l'any passat igual, la primera volta l'any passat no va ser dolenta, però tampoc va ser per tirar coets, i ell sempre, doncs, bueno, ens ha recolzat i ha tingut molt clar que amb paciència, amb treball i a final d'any estaríem a dalt. Així va ser i així li vaig reconèixer quan va acabar l'estiu, i aquest any els dies que no hem guanyat o que hem empatat fora de casa, doncs sempre igual, m'ha dit que tranquil, que al final hi és real, les notes són al juny i, bueno, un empat en segons que camp a vegades és positiu perquè no perds contra rivals directes i, bueno, també és important tenir un suport en el dia que les coses no van molt bé. I el Gornal com a club, pues la tranquil·litat, a vegades necessites la tranquil·litat i que flueixin les coses perquè funcionin. Està molt clar i està molt bé el sí, tinc un objectiu i hem de pujar sí o sí, però, bueno, què hem de fer per aquest objectiu? O com podem ajudar com a club per aquest objectiu? Perquè a vegades ni tenim diners, passa moltes vegades que en aquestes categories 200, 300 euros a jugadors, sí, però clar, si no encaixen en la teva idea o en el teu vestuari o la teva forma, per això et deia allò dels jugadors idonis i els jugadors que creïn una idea. Nosaltres a l'estiu, bueno, als jugadors els vam dir això, estem a totes. No us agrada o teniu una sortida o hi ha algun club que us paga? Pues bueno, entenem que són categories amateurs totals i que la gent, si no està a gust, pues, ha d'estar en un lloc on s'ho passi bé. Per tant, l'estabilitat aquesta com a club, el deixar treballar i el tenir la tranquil·litat en tot moment de si les coses no surten o surten malament, no passa res. I al final la posició del club sempre ha sigut molt clara, fer un equip que competeixi bé, que no tinguem problemes als camps i que si algun dia perdem, pues, bueno, que ho fem amb el cap ben alt, perquè, bueno, veníem d'una experiència fa 2 anys on van encaixar 100 i pico de gols a la segona catalana i, bueno, això també fa mal. Al final, cada setmana anar a jugar sabent que perdràs, pues, és dur. Aquest any anem amb moltes possibilitats de guanyar i anem molt convençuts de que podrem guanyar i després podrà sortir millor o pitjor, però, bueno, va tothom, la gent està engrescada, els equips de la base juguen i després es queden a veure el primer equip i, bueno, això a mi em congratula com a responsable i en tots estem amb això. Perfecte, doncs felicitar-te, Miqui, per aquesta bona feina al capdavant de la banqueta del Gornal i res, agrair-te lògicament la teva presència aquí i desitjar-te el millor de cara al final de la temporada. Jo, com sempre, gràcies a vosaltres per convidar-me, és un plaer i, bueno, entre tots que valorem també la gran feina que feu, la gran tasca i lluitarem segur per aconseguir l'ascens. I tant que sí. Molta sort, Miqui. Gràcies, Sergi. Doncs nosaltres ho deixem aquí amb l'entrevista a Miqui Rodríguez. Ara el que fem és passar a la secció del bàsquet. Segurament el Torrons Vicenç Club Bàsquet L'Hospitalet va jugar dissabte el millor partit de la temporada, la qual cosa té molt mèrit, perquè en aquesta lliga ja acumula uns quants enfrontaments on l'equip ha jugat de manera excel·lent. Però és que el que encara té més valor és que ho va fer davant del millor equip del grup est de la LEP Plata, el Bàsquet Girona. Un triomf que serà recordat per molt de temps, no només pel bon joc i, lògicament, el resultat, també per l'ambient fantàstic que es va generar al poliesportiu municipal del centre amb unes grades plenes de gom a gom. I és que aquest Club Bàsquet L'Hospitalet cada dia enganxa a més i a més gent. Enric Bonet, bona tarda. De fet, imagino que boníssimes tardes, no? Boníssimes, Sergi, boníssimes. Què tal, tothom? Perquè és el que deies tu.
no sé si ha sigut el millor partit que ha fet, però sí que és el de més prestigi, perquè era contra el líder de la Conferència Est, era un equip molt difícil de fer-li punts, de fet, aquí desgranarem el que va passar el dissabte, i lògicament aquestes victòries és el que diem sempre, la injecció anímica és absoluta. Doncs el que fem tot seguit és mostrar-vos la resta de marcadors que s'han donat a la 18a jornada de la Lliga Le Plata. Victòria del Gran Canària amb quasi 100 punts anotats davant del Pardinyes Lleida, qui per cert serà el proper rival de l'Ospi. El cué de la Lliga vence l'Albacete Bàsquet, que pràcticament diu adeu a la possibilitat de disputar la fase d'ascens. El Menorca pateix més de l'esperat per guanyar a la Roda. El Barça s'imposa a la pista del Prat per 8 punts de diferència i el Real Múrcia supera a l'Albacete Bàsquet, que sembla a hores d'ara un equip en plena descomposició. La classificació presenta un canvi significatiu i és que el Bàsquet Girona cedeix la primera posició, la de líder, al Real Múrcia. Això sí, tots dos empatats a victòries. Amb una menys hi ha el Prat, que no va saber aprofitar la derrota del Girona per retallar distàncies. En quart lloc segueix el Menorca, en cinquè lloc tenim el Club Bàsquet L'Hospitalet i tancant les places que donen dret a disputar la fase d'ascens hi ha el Barça. Fora d'aquests jocs, i per tant en zona de fase per evitar el descens, veiem el Gran Canària amb dues victòries menys que l'Ospi i amb el Bàsquet Average particular a favor dels riberencs. Amb 7 victòries hi ha el Pardinyes Lleida i l'Albacete i tancant la taula Villarrobledo, la Roda i el Benicarló. Doncs Enric, segurament partit molt rodó del Club Bàsquet L'Hospitalet davant d'una afició que va omplir el pavelló de les centres i que abans em deies que com a narrador del partit i fins i tot et costava parlar del soroll que hi havia. I que n'estic d'encantat d'haver de cridar i de desgargamallar-me, que passi sempre això. Va ser un partit molt bo, sobretot en defensa. Tinguem en compte que Bàsquet Girona té una mitja de 80,2 punts per partit. Això vol dir que en cada quart n'anota de mitja 20. Doncs bé, el Bàsquet Girona no aconseguirà mai arribar als 20 punts en cap dels 4 quarts i especialment cruel per ells va ser el tercer, on vam deixar l'equip d'Àlex Formento, exjugador del Club Bàsquet L'Hospitalet, els vam deixar, com dic, amb 11 punts únicament. Així doncs, la defensa va ser absolutament imprescindible per guanyar el partit. Però tanmateix, aquí tenim a Gran Lozoya, va haver-hi protagonistes també força destacats, com el californià. 16 punts per ell, amb 3 de 4 en triples i 4 assistències, doblant, per tant, la seva mitja que no arriba a les 2 assistències per partit. Un altre destacat, l'Albert Toms, porta uns partits realment espectaculars. Aquí el tenim amb el 19, el veiem ara just darrere del Joan Creus. 16 punts per ell amb 9 rebots, 3 d'ells ofensius. Un altre jugador que m'està agradant moltíssim en aquestes últimes jornades, el Javier Balastegui. Feines, com sempre, que a vegades no es veuen tan a la vista. 5 punts, però a més va sumar 3 rebots, 4 assistències i, atenció, 6 pilotes recuperades. Ell sol va recuperar més pilotes que tot el Bàsquet Girona. I finalment el Mohamedou Diop, que si mires els seus números, potser a primera vista no sembla que fes un gran partit, però sí que el va fer i us explicaré el per què. 11 punts, que és la seva mitja habitual, amb 3 rebots, 2 assistències, 2 recuperacions i 2 taps. Què vol dir això? Que si té una mitja de quasi 7 rebots per partit, aquesta vegada es va quedar amb 3, però a canvi t'ho supleix amb 2 assistències, 2 pilotes recuperades i 2 taps, que això sempre perjudica molt a nivell anímic al rival. Així doncs ja ho veieu. Un Club Bàsquet L'Hospitalet que tant en defensa com en atac va rendir, va estar molt concentrat en tot el partit, 20 assistències en total per l'equip de José Manuel Oya, 14 recuperacions quan la seva mitja és de 8,5 per partit i atenció que només va perdre 9 pilotes en tot el partit. La mitja és de 14,6 pèrdues per partit i en aquest partit el dissabte es queda només amb 9. I el Bàsquet Girona, doncs, que evidentment també hem de subratllar la bona feina que va fer Antonio Hester, el brillant jugador format a Miami Norland, que la temporada passada jugava a Star Wing Basel, a Suïssa, que va acabar amb 12 punts, 13 rebots, 3 assistències, 3 recuperacions i un tap. No en va, va ser l'MVP de la tercera jornada, Antonio Hester, un jugador absolut. I a més, la bona, molt bona feina de Gerard Sevillano, amb el número 77, 13 punts per ell i 10 rebots. I una de les coses que no es poden passar per alt en un partit així. El Bàsquet Girona va acabar, atenció, amb 45 rebots.
té una mitja de 36 i en sumarà 9 més l'equip d'Àlex Formento. I nosaltres només 28. Això vol dir que l'equip visitant va acabar amb 17 rebots més. Un equip que et pilla, diguem-ho així, 17 rebots més en un partit, normalment acaba guanyant el partit. Però el Club Bàsquet l'Hospitalet va saber frenar aquest hàndicap. Una altra data molt important, 5 pilotes recuperades només al Bàsquet Girona. Ja he dit abans que el Bàsquet l'Hospitalet en va recuperar 14. I a més, 23 pilotes perdudes per l'equip que presideix Marc Gasol. 23 pilotes perdudes, encara que siguis el Bàsquet Girona, encara que siguis el líder, això perjudica molt i molt. I més coses importants per comentar, que no vull que s'escapin tampoc. Important també el retorn de Xavi Guia com a base, la qual cosa ja no només ens alegra perquè torna al bo del Xavi i aporta minuts de qualitat, sinó també perquè li dona més descans al Joan Creus, que aquesta vegada va jugar aquí, tinc apuntat uns 28 minuts, però és que venia a jugar 35, que és pràcticament tot el partit. Bona notícia pel bo de l'entrenador de José Manuel Loya disposar ara mateix d'una altra base a la pista. Però és que estan tots dos immensos, i a més amb la col·laboració que ara esmentava del Javier Balastegui, fixeu-vos, punts en contraatac, això és molta feina dels bases, 18 punts a només 3 al Bàsquet Girona. Aquí els bases són els primers encarregats en llançar ràpidament l'ofensiva per agafar infraganti, per dir-ho així, en aquest cas el Bàsquet Girona. I una altra data, punts després de pèrdua, 19 punts a 0. El Bàsquet Girona mai va poder aconseguir anotar després de pèrdua del Club Bàsquet l'Hospitalet i els nostres jugadors 19 punts. Torno a repetir, Xavi Guia, Joan Creus, Javier Balastegui van ser, i Nil Baqués també, evidentment, van ser els màxims culpables d'aquestes situacions. I això acaba donant el partit. I una altra també dada interessant és el percentatge en llançament de triples. Més d'un 40%, un 44%, són xifres d'equip concentrat i que bé, que amb aquestes xifres pots guanyar molts partits. Sí, que sí. Són 8 encerts de 18 intents. I especialment els 3 de 4 del gran sí. Lozoya, que va ser determinant, 2 de 4 també suma l'Albert Toms, un Albert Toms que portava 3 de 10, la setmana passada es va jugar aquell triple que costava el partit si el fallaves, com aquell qui diu, i l'Albert Toms, tot i això, va tenir el coratge, la valentia de fer-ho. I especialment també hem de tenir en compte que el Bàsquet Girona es va posar a 2 punts només, 63-61, quan restaven 4 minuts aproximadament, després d'un parcial de 14-0. Així doncs, la mentalitat aquí és absolutament imprescindible per poder aguantar un partit així. Doncs sí, i ara, lògicament, després d'aquesta gran victòria, el que farem és escoltar els protagonistes, que no podien amagar la seva satisfacció. Dentro de nuestro objetivo principal, que es el de acabar clasificados en grupo de arriba, cerrar los partidos de casa son importantísimos. Estábamos bien, estábamos muy seguros aquí, y bueno, hoy hemos demostrado que podemos trabajar muy bien atrás, dejando a un equipo como Girona en 61 puntos, y que podemos competir contra cualquier equipo. Bueno, tal y como va esto, yo no aseguraría que estamos a un partido. Esto es un grupo muy competitivo y allí van a quedar una o dos plazas para meterse y va a ser una guerra, por eso este partido para nosotros era tan importante. Ahora ya tenemos que pensar en el siguiente, que será importantísimo. Si conseguimos estas famosas 11 victorias lo antes posible, luego tendremos 3 partidos para conseguir la 12ª y sellarlo ya con seguridad. Doncs sí, ja que ho tenim, però bueno, encara queda molta feina. És un partit molt important d'haver-lo guanyat, a sobre a casa nostra, amb tota l'afició que ha vingut i ens ha empujat. I a més portem 3 seguits, a veure si podem seguir la ratxa la setmana que ve. Doncs Enric, moment ara de treure la calculadora, fer els càlculs, els pronòstics, perquè la primera fase s'està acabant. Queden quatre jornades, Enric. L'OSPI té 2 victòries d'avantatge sobre la Gran Canària, amb el Bàsquet de Baràs, a més, a favor. Jo crec, José Manuel ja deia que no, Balastegui també allò del partido a partido, però jo personalment crec, amb una victòria més, jo crec que pràcticament està fet el passe a la següent fase. Això és la teoria, i jo entenc el teu punt de vista. El que passa és que quan un es treu el carnet de moto, o de cotxe, o de camioneta, és igual, una cosa és la teoria i l'altra cosa és la pràctica. M'explico. El partit que va guanyar el CB l'Hospitalet el guanya sobretot per una mentalitat i una preparació que té, que no segurament va tenir davant del Club Bàsquet Pardinyes a la primera volta o contra Global Caja a la Roda. Això succeeix perquè els equips estan formats per jugadors que són humans
I això, doncs, lògicament, no pots estar al 100% tota la temporada. Què vull dir? Que el proper partit, independentment de les calculadores, el que hem de fer és intentar sorprendre el Barris Nord, el Club Bàsquet Pardinyes. I després faltarà la Roda, i després faltarà el Barça B. El tema és estar al màxim de bé possible per quan comenci la A2, ai, la A1, que serà això el 15 de febrer. I a partir d'aquí continuarem, perquè ara mateix, fent calculadores i sent freds, no crec jo que sigui... És comprensible, el que estàs dient tu, però jo sóc més partidari d'estar al màxim, que és el que ha fet el seu Hospitalet en aquests partits tan importants, contra CB Prat, contra Bàsquet Girona, contra Real Múrcia, contra Gran Canària la setmana passada. És el meu punt de vista. I aquest dissabte, 6:45 de la tarda, al pavelló Barris Nord, partit contra el Pardinyes Lleida, com podria dir? Bé, no fàcil, però assequible. Però, clar, hi ha dades que no conviden aquest optimisme. Una, el Pardinyes Lleida va guanyar la primera volta a l'Hospi, al pavelló del centre. I dos, és un equip que sembla que és un altre en aquesta segona volta. En els 7 partits que s'han jugat de la segona volta, n'ha guanyat 4, que és una xifra que està molt bé, tenint en compte que l'Hospi n'ha guanyat 5. O sigui que el partit de dissabte, complicadet. I que és un equip molt guerriller, i ja ho vam poder tastar de primera mà aquí al Municipal del Centre. I repeteixo, el tema fonamental és aquest, que encara que el guanyessis d'un punt, tu les sensacions les has de tenir bones, perquè ara és quan començarà ja el moment decisiu de la temporada. És quan ens enfrontarem, si anem a la U, Juaristi, Ubutizona, Ciutat de Ponferrada. Per cert, una setmana més hem de treure'ns el barret davant de la feina que està fent l'equip de León. És absolut. En aquests moments serà quan nosaltres realment podrem constatar si el seu Hospitalet és equip per pujar a l'Eport o intentar-ho o no. Jo crec que després de la feina que s'ha fet és el moment d'aprofitar i sobretot de tenir el cap fred. Per tant, no ens deixem endur per les bones sensacions. Està molt bé celebrar la tercera victòria seguida, com deia ara el Javier, però hem de seguir treballant i hem de seguir intentant l'objectiu, que no és un altre que pujar a l'Eport. I per últim, de manera molt ràpida, que no volia que se m'escapés, és el darrer fitxatge del CB Hospitalet, el Simon Francis, suec, prové de la Universitat de Weber, a l'estat de Florida. I bé, jo la setmana passada jo estava equivocat, perquè parlant amb l'entrenador José Manuel Olla, per fer la prèvia, li deia, bueno, un nou pivot, i em deia, no, jugarà de 4, i aquí em vaig quedar una mica sorprès, però bé, en tot cas, més artilleria per l'equip, més centímetres. Clar, és que és el que et deia ara. Fer els pronòstics al mes de gener, com estem ara, fins al mes de maig que s'acabi la temporada, és molt perillós. Per què? Perquè et pot passar el que ens ha passat amb el Trevin Woods, o el que ens va passar amb l'Ivan García a inici de la temporada. Aquestes coses et poden desequilibrar moltíssim. I el Simon Francis, home, a priori no va jugar contra Bàsquet Girona perquè encara li faltava rodatge, però la idea evidentment és que supleixi i amb garanties a Trevin Woods. I per cert, una cosa abans d'acabar, que me l'he oblidat, el partit d'ahir, de dissabte, perdó, em va recordar moltíssim el partit del Club Bàsquet Benicarló. No només perquè van acabar amb el mateix resultat, 73-61, sinó perquè va ser un partit que, el que dic sempre, és tan perillós o més un equip que està a l'última posició com l'equip que és líder, que és el que feia el Bàsquet Girona. I fixeu-vos bé amb les dates. Si el dissabte vam perdre 17 rebots davant de l'equip gironí, el partit contra Club Bàsquet Benicarló, que el vam guanyar i folgadament, de 12 punts, vam acabar 39 rebots a 50. Perquè veieu a vegades com de similars són aquests partits, que si no estàs concentrat els pots perdre i això et costa, doncs, un punt a la classificació. Doncs Enric, ara ja ens veiem el proper dilluns per comentar precisament aquest Pardinyes Lleida, Club Bàsquet Hospitalet. Anem a sumar la quarta, no? Aquí estarem, dilluns que ve. Salut i molt de bàsquet. I com ja sabeu, un cop deixem aparcada tota la informació referida al Club Bàsquet Hospitalet, toca parlar de les categories territorials amb presència d'equips de la ciutat. Iniciem el repàs als resultats amb l'apartat masculí. A la Copa Catalunya, derrota de la S per només 4 punts a la pista del Castellbisbal i victòria del Centre Catòlic davant d'un dels últims classificats. Tant els de Santa Eulàlia com els del barri del centre es mantenen a la part mitja de la classificació. Cal recordar que la propera setmana no hi haurà jornada a la Copa Catalunya per la disputa de l'All-Star, amb la presència de Víctor Campodarbe per part de la S i de Pol Rodríguez per part del Catòlic. A la primera catalana, gran triomf del Tecla Sala davant del líder, un resultat que el fa pujar a la cinquena plaça.
De la seva banda, l'Aiko i Blanc també va guanyar, en el seu cas, contra el Sant Feliueng i es manté en zona tranquil·la. A la segona catalana, bon resultat del Sant Josep Obrer per continuar en el grup capdavanter de la Lliga i triomfs valuosos dels equips B de la S i el Centre Catòlic. Girem full i ens centrem a les categories femenines. A la Copa Catalunya, el Joventut L'Hospitalet, amb el nou míster Miguel Dieste a la banqueta, no va poder aconseguir la victòria. L'equip és penúltim, però la situació no és dramàtica. La salvació es troba a dues victòries. Per cert, que el proper cap de setmana tampoc hi haurà partits per la disputa de l'All-Star a la Copa Catalunya, on hi serà present la jugadora de negre Marina Portillo. A la primera catalana, la S sembla que és una altra en aquest 2020. Segon triomf consecutiu que ajuda a veure la permanència molt més a prop. La propera setmana no hi haurà, com dèiem abans, jornada a la Copa Catalunya, si a la primera catalana. A la segona catalana, l'Aiko i Blanc no va poder disputar el seu partit per un problema tècnic i, en canvi, el Joventut B es va desfer amb comoditat del bàsquet Molins. Acabem amb la tercera catalana, on el Sant Josep Obrer i el Bellesport van perdre els seus partits, situant-se ara en tercer i segon lloc, respectivament. Per últim, la SB va guanyar, per tan sols, un punt de marge. I el Joventut L'Hospitalet necessita començar a sumar victòries per tal de sortir de la part baixa de la Lliga i evitar així el descens. Una victòria que no va arribar aquest passat dissabte, en el que era el segon partit de Miguel Dieste dirigint l'equip. Davant del Roser, un conjunt de la part mitja, les jugadores de negre no van estar prou encertades de cara a Cistella. De fet, van marxar al descans amb només 20 punts anotats. A l'aspecte defensiu, tret del segon període, on només van encaixar 6 punts, l'equip va estar molt dubitatiu i poc contundent a l'hora de capturar el rebot o fer les ajudes. Un dels aspectes a treballar i millorar és el del llançament de triple. El Joventut L'Hospitalet va registrar una pobra estadística de 3 de 21. Ara el que toca és aprofitar l'aturada de la competició per la celebració de l'All-Star el proper cap de setmana per corregir aspectes tàctics i recuperar-se anímicament. El partit s'ha resolt en la intensitat de les jugadores, o sigui, l'equip contrari ha tingut una intensitat molt més gran que nosaltres i nosaltres no estàvem al nivell d'aquest moment d'aquesta intensitat. O sigui, al minut 5 està el partit pràcticament decidit. O sigui, bueno, és el que hi ha. O sigui, hem de treballar més i ficar-nos més les piles. Ofensivament, que hem estat molt directes, molt verticals, que no hem jugat molt ràpides, no hem jugat llarg, llavors ens ha ajudat molt al nostre ritme de partit. I defensivament hem estat el mateix que en atac, intenses, actives en línies de passe, molt ben al rebot defensiu, molt ben a l'ofensiu, llavors ens han donat moltes opcions. Fins aquí tota la informació referida al bàsquet. Ara el que toca és obrir la carpeta del món poliesportiu, però abans fem una pausa per a la publicitat. De seguida tornem. Moment ara per la informació poliesportiva en aquesta part final de l'ELEC en joc. Abans de repassar els marcadors més interessants del cap de setmana, cal parlar per segon dilluns consecutiu de l'europeu femení de waterpolo, que s'està disputant aquests dies a Hongria i on l'hospitalenca Paula Crespi està gaudint de bons minuts amb el combinat espanyol. Ahir diumenge l'equip va perdre davant d'Holanda en el darrer partit de la fase de grups. Demà dimarts Espanya jugarà als quarts de final davant de Grècia amb el paper de favorites. Recordem que les jugadores de Mikioka ja tenen plaça assegurada per a les Olimpíades d'aquest estiu a Tòquio. I ara sí, donem pas a la resta de resultats d'aquest cap de setmana. El Rugby Club L'Hospitalet pot presumir de continuar sent el millor equip català de la Divisió d'Honor B, un privilegi que va refermar guanyant amb contundència el camp del BUC Barcelona. Els de Leo Pereira van anar de menys a més amb un gran partit de Felipe Rojas i David Jorge. En futbol sala, el Bellesport va passar per sobre del líder. Gran resultat pels de Belviche, que un cop eliminats a la Copa, ja centren tots els seus esforços a la Lliga.
A la tercera divisió, l'Aix no va poder fer res a la pista al Castelldefels. Els de Sant Feliu necessiten començar a sumar per no patir de cara a final de temporada. A la divisió d'honor catalana, triomf important de la Lenya, que té a només un punt de distància a la segona plaça i, per tant, l'ascens directe. A la Lliga Nacional de Futbol Americà, derrota els pioners a casa. Els de Bar i Acarino no van poder encadenar la segona victòria consecutiva. D'altra banda, el club esportiu voleibol L'Hospitalet va tancar la primera fase amb una victòria que reforça l'equip de cara a la següent fase, la de vital descens. En waterpolo, derrota per només un gol del club natació L'Hospitalet. Tot i així, el conjunt que dirigeix Vicent Sousa es manté com a líder i, per tant, més a prop de l'ascens a Primera Nacional. El tenis taula L'Hospitalet segueix a un ritme imparable i aquest cap de setmana va signar una nova victòria. L'equip és segon. Passem tot seguit a l'apartat femení, on a la segona divisió de futbol sala, l'Aix va registrar un triomf vital de cara al seu objectiu de mantenir la categoria. I per acabar aquest repàs als marcadors, dic que el club esportiu voleibol L'Hospitalet va tancar la primera fase amb una victòria sòlida. L'equip de Jesús Molés encetarà ara la fase d'ascens a nacional, davant de rivals de la talla com el Blume, Rubí, Barberà, Balàfia, Sant Pere i Sant Pau, Sant Fruitós de Bages i Premià. A la segona divisió B de futbol sala, l'Hospitalet Vell Esport va passar per sobre del líder, el futsal Aliança Mataró, per un contundent 6-1. L'equip, que feia 5 jornades que no guanyava en Lliga, aconsegueix una victòria importantíssima per recuperar la moral i mantenir la lluita pel play-off d'ascens. Cop d'efecte del Vell Esport, que va imposar-se a l'Aliança de Mataró per 6-1. Els del Maresme van començar endollats i amb facilitats per arribar a porteria. La insistència va donar els seus fruits i amb un xut llunyà, després d'un servei de córner, el Mataró s'avançava en el marcador. Però el Vell Esport, obligat a guanyar després de 5 jornades sense veure la victòria, de seguida va reaccionar. Una centrada per banda dreta es convertia en un autogol del Mataró després de rebotar en un jugador visitant. En la següent acció de perill, un xut des de fora l'àrea donava l'avantatge als de Bellvitge. Amb la remuntada, l'equip es va créixer i no va trigar a fer el 3-1, un marcador que va fer que els mataronins tiressin d'orgull fent valer la seva condició de líder. Amb la iniciativa en atac recuperada, els del Maresme a punt van estar d'escurçar distàncies, però el Vell Esport no es va deixar intimidar per la pressió visitant i en una jugada de contraatac marcava el quart. La sentència definitiva arribava amb 2 gols més que els ribarencs marcaven a porteria buida contra un Mataró jugant amb porter jugador. Al final, un merescut 6-1 per un Vell Esport molt superior en totes les facetes del joc. Hemos sido el Esport que tiene que ser. Ese que desde hacía algunos partidos, exceptuando Barça este miércoles, que sí que estuvimos como nosotros sabemos, llevamos algunos partidos que no acabamos de estar colectivamente como hemos estado hoy y así es como tenemos que estar siempre. Movimientos de todos los jugadores, movimientos sin balón, dando líneas de pase al compañero que tiene el balón, no quedándonos quietos y hoy pues mira, hemos ganado con esta diferencia por alguna cosa, ¿no? La victòria confirma les sensacions positives viscudes en el partit de Copa contra el Barça. Una eliminatòria que, lluny de passar factura, ha servit a l'equip per recuperar el bon joc i centrar-se de nou en la Lliga. Amb la confiança que dona haver golejat el líder, el Vell Esport veu amb optimisme l'objectiu d'aconseguir una plaça per disputar el play-off d'ascens. La verdad es que esta semana ha sido muy completa, salimos reforzados de este partido porque hemos recortado al líder y bueno, llevábamos 3 creo que empates consecutivos, 3 o 4 y una derrota. Y necesitaba el equipo ganar para sentirse otra vez con confianza y creo que ha sido muy importante. Esta liga está muy igualada, cada partido es complicado y pueden suceder muchas cosas. Primero hay que clasificarse entre los 4 primeros para luego conseguir el ascenso, pero el objetivo primero es estar entre los 4 primeros. Amb la victòria, el Vell Esport es manté segon, a només 4 punts del Mataró i amb un marge provisional de 6 respecte al tercer i al quart classificat. Anem a recordar ara la jornada històrica que va viure el Vell Esport el passat dimecres, quan va rebre el Barça al poliesportiu municipal Sergio Manzano en partit corresponent als 8ens de final de la Copa del Rei. Amb unes grades plenes de gom a gom, amb 600 espectadors, l'equip va plantar cara al que per molts és el millor equip del món, el Barça. Els de Bellvitge van arribar fins als 8ens de final després d'eliminar el Manresa, el Zira i el Saragossa de la primera divisió. Pel que fa al partit contra el Barça, aquests
es van avançar amb dos gols ràpids, però el Bellesport no es va arronsar i Ivan va aconseguir retallar distàncies abans del descans. El Barça, però, va posar una marxa més a la segona meitat i va acabar guanyant per 1-5. Tot i així, la imatge i el joc del Bellesport va ser espectacular, demostrant que l'equip té qualitat suficient per retornar aquest any a la segona divisió espanyola. Escoltem ara el que va dir el míster del Barça, Andreu Plaza, al voltant del Bellesport. I jo el veig, l'Hospitalet juga molt bé, té jugadors de molta qualitat, m'han sorprès un parell de jugadors que no es tenia computats i la veritat és que bueno, segurament serà un dels candidats. A mi personalment m'ha sorprès la seva valentia, la seva posa en escena del partit i, bueno, i això els honora, no? Perquè jugaven contra un equip que és l'actual campió de la Copa del Rei, de les dues últimes edicions, i sortir a plantar cara d'aquesta manera, doncs a part d'agosarat, és honorable, no? Per part del Xacho Mesa, que crec que ha estat molt valent. Doncs la darrera hora del Bellesport serveix per posar el punt i final al programa d'avui. El proper dilluns ens tornem a veure, com sempre, amb tota la informació esportiva. I ja sabeu que per tornar a mirar el programa d'avui ho podeu fer per diverses vies, com ara la web dels mitjans de comunicació de l'Hospitalet, el lhdigital.cat, i també a través dels perfils de Twitter i de Facebook. Us esperem el proper dilluns, no hi falteu, i que tingueu una molt bona setmana.